Aquesta taula, a diferència de la primera, entra en aspectes més qualitatius de la insuficiència cardíaca. Llavors vam pensar que hi havia 3 aspectes que havien de tocar. Un era la part de treball multidisciplinari i de continuïtat assistencial que els pacients grans amb insuficiència cardíaca hi tenien i necessiten. D'altra banda, sabeu que darrerament s'han implementat moltes tècniques, instruments de telemedicina que podrien tenir una utilitat amb aquestes persones amb insuficiència cardíaca. I finalment, a les guies d'insuficiència cardíaca que van sortir publicades a l'agost del 2021, per primera vegada es parla d'uns indicadors de qualitat amb insuficiència cardíaca i el que volem saber és si aquests indicadors d'insuficiència cardíaca són aplicables a les persones grans o potser hi faltarien o podrien faltar alguns indicadors de qualitat que no estan contemplats amb insuficiència cardíaca en persones grans. Per això la primera ponència la farà la doctora Cristina Roqueta, que per temes logístics i de salut no pot estar entre nosaltres, però que ha fet una gravació de la seva conferència. Ella està a l'altra banda. Al final també les preguntes que es puguin fer les podrà respondre i ella el que presentarà serà la funció de l'equip interdisciplinari de continuïtat assistencial i com a un punt clau realment a portar els pacients amb insuficiència cardíaca. Hola, bona tarda. Soc la doctora Cristina Roqueta Guillén, metgessa geriatra. Treballo al Parc de Salut Mar de Barcelona. I abans de res volia agrair l'oportunitat que m'han donat de participar en aquesta segona jornada de cardiogeriatria de Catalunya. Us parlaré d'equip interdisciplinar i la continuïtat assistencial. Quins són els punts claus en l'atenció de la persona gran amb insuficiència cardíaca. Què diuen les guies publicades recentment en l'European Society of Cardiology? Doncs en l'apartat 9 parla del Multidisciplinary Team Management for the Prevention and Treatment of Chronic Heart Failure. En el primer apartat parla de la prevenció de la insuficiència cardíaca. En aquesta figura ens mostra 4 estadis. L'estadi A són els malalts que estan en risc de patir insuficiència cardíaca, que no tenen ni cap símptoma ni cap signe, ni cap anomalia. Són malalts que tenen hipertensió arterial, malaltia cardiovascular, diabetis, obesitat, han patit una cardiotoxicitat i tenen antecedents familiars d'una miocardiopatia. En l'estadi B són malalts que estan en una fase de preinsuficiència cardíaca, d'acord? Tampoc pateixen ni tenen cap signe ni cap símptoma d'insuficiència cardíaca, però presenten alguna de les següents qüestions, és a dir, una malaltia cardíaca estructural o una funció anòmala cardíaca o nivells elevats dels pèptids natriurètics o de les troponines cardíaques. D'altra banda, ja en l'estadi C són pacients que ja tenen una insuficiència cardíaca, és a dir, que presenten actualment o han presentat signes i o símptomes d'insuficiència cardíaca causades per una anomalia estructural del cor, una anomalia funcional, que fa que tinguin una insuficiència cardíaca en remissió si s'han modificat els factors de risc i s'han seguit correctament totes les guies, i en altres ocasions ens trobarem amb malalts que presentin una insuficiència cardíaca persistent. I ja l'estadi D serien els malalts amb una insuficiència cardíaca avançada. Són pacients que presenten signes i o símptomes severs d'insuficiència cardíaca en repòs, amb hospitalitzacions més recurrents i que tot i el seguiment del tractament i del que marquen les guies són refractaris al tractament o una intolerància. Són malalts que en moltes ocasions poden requerir de teràpies més avançades, ja sigui un trasplantament o un suport circulatori mecànic o necessitat de cures pal·liatives. Aleshores, en la guia també apareixen els diferents factors de risc per desenvolupar la insuficiència cardíaca i que poden ser potencialment modificables i una sèrie d'estratègies per prevenir la seva aparició,
doncs molts d'ells ja els coneixem, el sedentarisme, l'obesitat. Pel que fa a l'alcohol, doncs una ingesta escassa d'alcohol pot ser beneficiosa, però tenir en compte els malalts que tenen una miocardiopatia induïda per l'alcohol, s'hauria de recomanar l'abstinència total d'alcohol. També plantejar la vacunació per influenza. En cas de certs microorganismes, intentar fer un diagnòstic precoç d'aquests i instaurar una teràpia antimicrobiana, ja sigui per la prevenció o el tractament. En cas de pacients que hagin rebut tractament amb fàrmacs cardiotòxics, tenir en compte de fer una bona monitorització de la seva funció cardíaca, dels possibles efectes secundaris, adaptar la dosis o plantejar-se fer un canvi de la teràpia de quimioteràpia. Malalts que hagin patit una radiació a nivell toràcic, també monitoritzar la funció cardíaca i els seus efectes secundaris i adaptar la dosi. I els malalts amb hipertensió, dislipèmia, diabetis, malaltia coronària, ja sabeu la importància del canvi dels estils de vida, una dieta saludable, en el cas dels hipertensos, instaurar, si és necessari, una teràpia antihipertensiva, les estatines, amb la dislipèmia, i en la diabetis, valorar els inhibidors de la ILG-LT2. D'altra banda, també destaca la guia la importància de fer una bona teràpia no farmacològica, fer una bona planificació de l'alta i seguir els estàndards de l'atenció dels malalts i destaca la importància que aquests malalts en algun moment siguin avaluats i seguits per als especialistes en insuficiència cardíaca, ja sigui cardiòleg, cardiòloga, infermer o infermera. En la guia destaca la importància del maneig en un equip interdisciplinar, les recomanacions de l'estil de vida, de fer una bona pauta d'exercici físic, un seguiment òptim i una monitorització. Així considera que s'aconsegueixen reduir les hospitalitzacions i reduir la mortalitat d'aquests malalts amb la instauració del Multidisciplinary Heart Failure Management Programs, d'acord? Aquests programes ens permeten fer un diagnòstic precís de la malaltia, una bona teràpia adequada basada en l'evidència, una educació sanitària dels pacients i un seguiment adequat, d'acord? I el paper d'aquests programes ha de tenir un paper actiu durant tota la trajectòria de la insuficiència cardíaca, ja tant des de l'inici, amb els episodis de descompensació més crítics, els episodis més estables i també en les fases més finals, les etapes més finals. Aquest és un metaanàlisi publicat de 53 assajos clínics randomitzats que va voler comparar l'eficàcia de la transició després de l'alta hospitalària per insuficiència cardíaca i va veure que el que aconseguia reduir més la mortalitat per qualsevol causa dels ingressos hospitalaris eren les Disease Management Clinics i les Nurse Home Visits, destacant amb més importància les Nurse Home Visits. D'altra banda, destaca la importància de l'atenció centrada en el malalt, fer un enfoc més holístic del malalt, no únicament en la insuficiència cardíaca, tenint en compte les comorbiditats, com hem comentat prèviament, en una altra ponència, i també la millora del benestar i l'autocura del pacient. També apareix un quadre, una taula, en la qual ens anomena les característiques més importants en el Heart Failure Management Program. Parla, com hem dit, de l'atenció centrada en el malalt, de la multidisciplinaritat, que ha d'incloure el programa intentar prevenir el que és la progressió de la malaltia, fer un bon control dels símptomes i també que el pacient pugui manifestar les seves preferències a on vol que es mantinguin aquests cuidados en la fase més final de la seva insuficiència cardíaca. També destaca la importància que el professional sanitari sigui competent, d'acord, i estigui ben format, i també la importància d'encoratjar tant el pacient com els cuidadors més principals en entendre i en manejar bé la seva malaltia. I com a importants components parla d'optimitzar el maneig, de les opcions, agafar unes bones opcions d'estil de vida, quins fàrmacs, quins dispositius pot requerir, també de fer una bona educació al pacient, fent un especial èmfasi en el seu autocura i en el maneig dels seus símptomes, també donar la possibilitat de donar un suport psicosocial tant al pacient com
com els cuidadors, la família, i també un bon seguiment a l'alta hospitalària i que tingui un accés fàcil al sistema de salut, especialment per poder prevenir i manegar els episodis de descompensació. També una bona valoració i una intervenció també apropiada quan es produeixi un augment inexplicable del pes del malalt, també de l'estat nutricional i funcional del malalt, la seva qualitat de vida, els seus problemes per dormir i també possibles problemes psicosocials que puguin aparèixer al llarg de la trajectòria i altres troballes. I oferir un accés a opcions terapèutiques avançades o també oferir opcions de les cures pal·liatives. Així doncs, en aquesta taula apareix la importància de les recomanacions a classe 1 nivell A d'aquest Multidisciplinary Health Review Management Program, també de les estratègies d'autocura del malalt i després dels programes per millorar el seguiment tant a nivell hospitalari com a nivell de les visites domiciliàries per millorar els estats de salut i que aquestes intervencions estan recomanades per reduir el risc d'hospitalitzacions i reduir la mortalitat dels malalts. I com a classe 2A a nivell B, plantejar la vacunació per influença o pneumococ, també per prevenir els ingressos hospitalaris. D'altra banda, també en la guia fa èmfasi a la importància de l'educació, de l'educació sanitària dels malalts, quina autocura, els estils de vida saludables. Se sap que si el pacient té una adequada autocura és molt essencial perquè tingui un bon maneig de la seva insuficiència cardíaca. De fet, pacients que manifesten una millor autocura de la seva malaltia tenen una millor qualitat de vida, tenen menys ingressos hospitalaris i menor mortalitat. Nosaltres, en el nostre cas, en la consulta, molts pacients haurem de fer l'educació als malalts i també als cuidadors principals. I en quins ítems, que és el que destaca la guia, la importància d'explicar-li al malalt que ell entengui bé la causa de la insuficiència cardíaca, quins símptomes, quines opcions terapèutiques hi ha. També explicar el pronòstic de les diferents fases de la malaltia i les diferents de la trajectòria de la seva malaltia i fer-lo partícip de les decisions que s'hagin d'anar prenent en cadascuna de les fases. Aleshores, és molt important a la consulta trobar un espai de confiança i d'establir aquest vincle del professional sanitari amb el pacient i també el familiar que l'acompanyi. D'altra banda, pel que fa a la medicació, és important prendre les decisions de manera conjunta, que el pacient entengui les indicacions, els beneficis, la importància d'una bona adherència als fàrmacs, quina és la dosificació i els possibles efectes secundaris de la medicació. És a dir, el malalt, explicar-li ha de ser capaç de poder reconèixer l'aparició dels efectes secundaris més freqüents i també saber quines accions, què és el que ha de fer en cas d'alguna aparició d'alguns efectes secundaris. I pel que fa a l'implantat de dispositius, també prendre les decisions de manera conjunta, les explicacions de quines indicacions, de què és les expectatives, el maneig, possibles complicacions, etc. I també és important tenir en compte en aquest aspecte per part dels professionals que hauríem de saber també identificar en quines situacions potser hauríem de posar sobre la taula i plantejar el fet de la necessitat de poder desactivar o extreure algun dispositiu en algun moment de la trajectòria de la malaltia. Així doncs, també destaca la importància de l'activitat física i de l'exercici físic, que el pacient sàpiga de la importància de dur a terme un exercici regular i una vida activa, i també saber adaptar la intensitat d'aquesta activitat física en funció de les circumstàncies personals i dels símptomes que tingui el malalt. Evidentment, això nosaltres com a professionals també hem de saber identificar davant de quin pacient tenim, si és un malalt molt fràgil, un malalt amb moltes comorbiditats,
pacients que toleraran més o menys una capacitat d'exercici o una altra. També destaca la importància del tema de la son, la importància d'un bon descans nocturn, i que el malalt sàpiga reconèixer els problemes de la son. Aleshores, nosaltres com a professionals hauríem de revisar la història de la son dels malalts i també valorar, modificar potser el temps, l'horari d'administració dels diürètics per afavorir aquest descans nocturn i també explicar als malalts la importància del benefici i risc de certs fàrmacs, de tots els efectes secundaris i els problemes que ocasionen els fàrmacs sedants en pacients d'edat avançada. D'altra banda, el tema del maneig dels líquids, el tema de la restricció hídrica, explicar-li bé al malalt i també, sobretot, explicar-li en casos de risc de deshidratació intentar augmentar la ingesta de líquids en moments com, per exemple, de més calor, moments que el malalt tingui alguna patologia interconient, ja sigui nàusees, vòmits, diarrees, etc., per evitar les deshidratacions i, sobretot, fer un bon ajust d'aquesta ingesta de líquids en fases de descompensacions agudes i plantejar si seguim aquesta recomanació en fases molt més finals de la malaltia. També destaca la importància, com ja sabeu, d'una bona dieta equilibrada, prevenir la malnutrició, mantenir un bon pes i, com a professionals, en alguns moments plantejar-nos la necessitat d'instaurar suplementació enteral. Pel que fa a l'alcohol i la immunització ja ho hem comentat prèviament. Com sabeu, al malalt explicar la importància d'abstenir-se de l'hàbit tabàquic, valorar inclús derivar-ho a algun especialista per ajudar-lo a que deixi de fumar o alguna teràpia d'un suport psicològic i els malalts que puguin viatjar o tinguin algunes aficions, fer conscients de la seva possibilitat en funció de la seva capacitat també física i donar una sèrie de consells en funció d'on viatgin, si tenen molta exposició solar, si fa molta calor pel risc de deshidratació o en zones d'una alta altitud per l'oxigenació i que sempre portin la medicació en la seva bosseta i el seu historial clínic. D'altra banda, també la importància de l'activitat sexual, de poder adaptar l'activitat sexual acord a la seva capacitat física, i que ells puguin reconèixer si tenen algun problema al respecte. Si és així, poder donar alguna solució a nivell farmacològic o derivar-los a un especialista. I després la importància de la monitorització dels símptomes i que els malalts siguin capaços de reconèixer algun tipus de canvis, ja sigui a nivell dels símptomes o dels signes, i poder saber què és el que han de fer i, sobretot, saber com i quan contactar amb el sistema, amb els professionals de la salut. Aleshores, nosaltres, com a professionals, moltes vegades el que fem a la consulta és dir-li al malalt que si presenta un augment més de la dísnia o de l'edema o que ha augmentat més de 2 quilos de pes en 3 dies, pujar la seva dosi de diürètic i contactar amb el sistema de salut. També la importància dels problemes a nivell psicològic, que es puguin detectar, els problemes de símptomes depressius, d'ansietat, que poden aparèixer en qualsevol moment de la trajectòria de la seva malaltia i aleshores d'instaurar i fer intervenció al respecte i també que sàpiguen que poden demanar un suport a nivell familiar i de cuidador i donar-li aquest suport més a nivell psicosocial. Pel que fa a la pauta de rehabilitació de l'exercici, també amb un nivell de classe 1, nivell A, recomanen la pauta d'exercici amb els malalts per intentar millorar la seva capacitat d'exercici i la qualitat de vida i reduir les hospitalitzacions per insuficiència cardíaca i amb una classe d'evidència 2A, nivell C, la importància de supervisar les pautes de rehabilitació, dels programes de rehabilitació cardíaca amb malalts que tenen malalties més severes, fragilitat i comorbiditats. Pel que fa al seguiment, que és el que ens comenta la guia, en el cas que el malalt tingui els símptomes més controlats, tot i que els malalts estiguin estables, també
recomanen fer seguiment per tal d'optimitzar el tractament, detectar el cas que pugui aparèixer una progressió asimptomàtica de la insuficiència cardíaca o altres comorbiditats i també permet discutir els nous avenços terapèutics. Recomanen no fer un seguiment superior als 6 mesos i en cas d'un altre recent fer un seguiment més freqüent. I en el cas dels malalts estables no queda clar el benefici del seguiment pel cardiòleg és sincer. Hi ha estudis que avalen que l'atenció d'aquests malalts estables els poden fer des de les especialistes d'atenció primària o altres estudis estan més a favor que sigui un especialista en insuficiència cardíaca. Recomanen l'electro de manera anual i en cas d'alguna modificació del tractament o algun implant de dispositiu de manera més freqüent, cada 3-6 mesos. No hi ha una evidència actual clara per una determinació rutinària del BNP i del ProBNP. I aleshores, a mi, com a geriatra, també m'agradaria afegir en aquestes recomanacions d'aquest apartat de la nova guia la importància de la detecció i de la intervenció de la fragilitat en els nostres malalts, que és una població molt heterogènia. Aleshores, d'avaluar bé l'esfera tant física, farmacològica, cognitiva, nutricional i psicosocial dels nostres pacients per prevenir l'aparició de la fragilitat, en prevenció primària. En el cas de l'aparició de la fragilitat, fer la intervenció per revertir aquesta fragilitat dels nostres pacients i en cas que hi ha una fragilitat establerta, que tot i les intervencions ja no és reversible, tenir en compte la importància de millorar la qualitat de vida. I per acabar, abans d'acabar la presentació, em fa especialment il·lusió presentar aquest estudi, l'estudi Senecor, que hem publicat recentment aquest any, que és un estudi dut a terme al Servei de Geriatria del Parc de Salut Mar, juntament amb el Servei de Cardiologia, i aquí aprofitar per felicitar a la geriatra, la doctora Marta Herrero, les cardiòlogues Núria Ferrer i Sònia Ruiz i també l'infermera Neus Badosa. Aquest estudi, que és un assaig clínic randomitzat, en el qual vam veure la comparació entre la intervenció després d'una alta hospitalària per insuficiència cardíaca a l'Hospital de Dia de Cardiologia. El grup d'intervenció feien seguiment dels malalts, la mateixa geriatra, la mateixa cardiòloga, conjuntament a la mateixa consulta, i el grup control, els malalts feien seguiment únicament per la cardiòloga. Vam fer el seguiment dels malalts als 3, 6 i a l'any i aleshores es va veure que es reduïa de manera significativa els ingressos hospitalaris l'any per qualsevol causa i també una reducció dels ingressos i de la mort dels malalts també de manera significativa. I en aquesta gràfica de Kaplan-Meier, la curva de Kaplan-Meier, veieu que en el grup d'intervenció hi ha una reducció, com hem comentat, del 33% dels ingressos hospitalaris per qualsevol causa. I res, i això és tot. Us volia agrair la vostra atenció i res, i esperem que després d'aquestes setmanes tan complicades, que he passat el Covid, he patit la infecció pel gripà i diferents complicacions vàries, amb moltes ganes de veure la llum al final del túnel i seguir el meu camí per aquesta vida tan meravellosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Espero i esperem que et recuperis aviat, que la propera vegada puguis estar aquí. Ara parlem d'un tema més novedós, que és la telemedicina i la utilitat que pugui tenir a les persones grans, que a priori semblaria que és molta, ja ho veurem, i per això contem amb el doctor Sergi Llull de l'Hospital Universitari de Bellvitge, que també el felicito perquè fa poc ha estat pare. Sí, fa poc. I bueno, estaven dubtant si podies venir, estaries, perquè mai se sap això de quan a la país, saps? Vinga, endavant. Merci. Obro mateix? Vale. Molt bé. Primer de tot, moltes gràcies per la presentació. Moltes gràcies a la societat per permetre'm
venir a compartir experiències en la telemedicina, en la insuficiència cardíaca i sobretot centrar-nos una mica més en la població més vulnerable o en la població en aquest cas en la població geriàtrica. I si parlem d'insuficiència cardíaca o volem veure models d'atenció, eines com la telemedicina, és perquè òbviament tenim un problema de salut mundial amb una alta prevalència i sobretot una alta incidència que augmenta exponencialment amb l'edat. I si anem a mirar dades, sabem que fins als últims anys no estàvem fent les coses bé, estàvem fent un model de medicina centrat en la insuficiència cardíaca més centrat en models més reactius, al qual no ens podíem permetre, com deien els nostres nombres. Per tant, havíem d'intentar abogar cap a canvis de model amb una vessant més proactiva i deixar enrere els models reactius. I amb això parlo de models, i perquè em direu per què parlo de models si vull parlar de telemedicina, més que res perquè nosaltres entenem les eines de telemedicina integrades sempre dintre d'un model d'atenció. No es podrem entendre mai una eina de telemedicina o d'e-health sense un model d'atenció i, òbviament, un model d'atenció li podrem treure més suc i el podrem potenciar gràcies a unes bones eines d'e-health. I aquest és el model que nosaltres pensem que és òptim o que és més idoni en el qual podem treure més suc de les eines de telemedicina, que és el model d'atenció transicional, focalitzant-nos en el període precoç postalta, que és aquell període en el qual hi ha un major nombre d'events, una major vulnerabilitat, que és el període després d'una descompensació d'un ingrés hospitalari. És aquest període en el qual el pacient serà més vulnerable, en el qual jo podré optimitzar més les meves eines. I això era el que portàvem fent aquests anys. Òbviament va venir la pandèmia de la Covid-19, això ho va canviar tot, i tal com deia Churchill, si agafem la part positiva, entre cometes, de tot això, no hauríem de desaprofitar el que ens ha deixat o el que ens està deixant, perquè tenim una societat que ja en els últims anys hem entrat a la quarta revolució industrial, una revolució en la qual ja tenim eines d'intel·ligència artificial, l'internet de les coses, anàlisis de Big Data que ens permeten integrar-ho i millorar tots els àmbits, entre els quals hi ha, òbviament, la medicina. I tenim una societat en la qual, si anem al global de la societat, tenim més del 60% ja són usuaris habituals de tecnologia mòbil i pràcticament el 60% d'internet. Estan més de 4 hores connectats o interactuant amb dispositius mòbils cada dia. I si anem a una franja, òbviament no és franja geriàtrica, 16-64 anys, després ja parlaré de major edat, no és despreciable, fins pràcticament el 30% utilitzen de forma habitual apps en relació a salut, nutrició, fitness, que podria ser una extrapolació que en els pròxims anys l'interès pot créixer i pot créixer molt i podem tenir capacitat d'integrar-ho en els nostres models d'atenció. I òbviament ja ho deien diversos autors, entre els quals Eric Topol ja ho deia fa uns anys, que en els pròxims 20-30 anys la telemedicina i sobretot eines apps, que seria el terme de mobile health o mHealth, són els dos punts principals que realment faran créixer o seran imprescindibles per l'avenç tecnològic en medicina. Però nosaltres volem parlar de per què he d'integrar tot això. Primer he de pensar què ens pot aportar. I parlo de consulta virtual més que res perquè és atenció a distància. Després ja veurem les eines que podrem incloure. Però, òbviament, la consulta virtual, l'atenció a distància, sempre entesa en un context idoni, uns recursos humans idonis, un entorn ben preparat, un background ben preparat, em permet ser més proactiu, em permet més confort tant del pacient com del cuidador, minimitzo riscos, amb menor sobrecàrrega del sistema, ben dit, com he dit, òbviament amb un sistema preparat. Òbviament un sistema preparat no tindré menor sobrecàrrega, sinó tot el contrari. Em permetrà ser més eficient, centrant-me en el que vulgui presencialment i en el que més necessiti. I, òbviament, em permetrà un terme en castellà, que és el terme ubicuidado, que és el contacte permanent en els dos sentits. I centrant-nos en la insuficiència cardíaca, l'e-health
és molt potent perquè l'iHealth em permet fer el terme de les 5Es, que ens permet una equitat de tots els pacients, ens els iguala, és efectiva, és eficient, m'empodera de forma més potent el pacient i gràcies a que tinc més eines per arribar al pacient amb diferents models d'educació. I això és el que m'aporta, però realment què tenim fins ara? Tenim l'iHealth en la insuficiència cardíaca, tenim dos grans grups, tenim el grup de la telemonitorització invasiva i el grup de la telemonitorització no invasiva. Tenim evidències en els dos sentits. Òbviament, jo em centraré més en la no invasiva perquè pensem que realment el món de la mobile health, Internet of Things, tots els wearable devices, tots els dispositius no implantables serà el que realment en els pròxims anys pot tenir un paper molt més rellevant. I per què? Doncs perquè és molt més barata, és molt més global, com em dèiem, ens iguala, ens democratitza els pacients. Òbviament, un dispositiu implantable és menys segur que un dispositiu no implantable, òbviament, disminuïm riscs i és adaptable a diferents tant entorns com pacients com models d'atenció. I si mirem el futur, realment pensem que l'mHealth, que és el mobile health, la tecnologia mòbil relacionada amb la salut, creixerà i creixerà molt. Creixerà molt sobretot en base a que el consum de wearable devices, que són tot allò, aquells dispositius com pulseres, ulleres, etc., que ens permeten transmetre informació, creixerà molt. Però anem a més de 65 anys, realment més de 65 anys pot tenir algun interès. Després veurem a la pràctica el què, però realment amb aquest treball els hi preguntaven a veure si realment si feien diferents tipus de preguntes i el 60% deia que realment hi havia interès en un ús futur, o sigui, tampoc es mullaven molt, però 55% per millorar l'activitat física, 53% per l'activitat mental, però gairebé el 40% tenien interès per al control de les malalties, 35% en decisions sobre la salut i, òbviament, el 30% per accés a les dades sanitàries. Per tant, l'interès ja el que hem de és adaptar cada sistema a cada pacient i a cada entorn. I el futur va per aquí, el futur va per models d'atenció a la insuficiència cardíaca amb eines que estiguin integrades dintre del propi model, com dèiem. Però això és molt bonic a la pràctica, el món real és diferent, el món real és un altre tema, i el món real és perquè, com he comentat, la insuficiència cardíaca que trobem i hi ha un ventall de pacients molt diferents, pacients amb què l'edat mitja és més alta, la fracció d'ejecció és més tirant lleugerament reduïda o preservada, són pacients amb certa comoditat, dependència, i la tendència a la mortalitat també està canviant cap a un augment de la no cardiovascular, perquè estem fent molt bé les coses no cardiovascular, però òbviament els pacients augmenta la mortalitat per altres temes, per tant els nostres models també han de comprendre això. I, per tant, l'iHealth en pot tancar aquesta bretxa, aquest care gap en els pacients crònics, en els pacients amb insuficiència cardíaca, si tinc una eina que em detecta precoçment descompensacions, per tant, que em telemonitoritza el pacient, i la segona és que em permeti fer un seguiment estructurat a distància amb una atenció basada en l'evidència. I això és el terme de teleintervenció. Per tant, una eina que m'integri tant teleintervenció com telemonitorització serà òptima pel seguiment de la insuficiència cardíaca. I, no obstant, fins ara no hem tingut molt bones experiències a nivell del que és l'aval de les guies de pràctica clínica. Les guies del 2016, em remunto al 2016, tot i que teníem evidència, amb estudis amb resultats positius, altres neutres, no feien recomanacions específiques. I això era en base a models d'atenció diferents, heterogeneïtat en les poblacions, sobretot, com podem veure en aquesta taula, alguns eren postalta, altres eren pacients ambulatoris estables. Com dèiem, un pacient postalta serà més vulnerable, per tant, eines que vagin a intervencions a reduir el reingrés seran més efectives. I aquí també veiem l'edat. Veiem que tampoc
són estudis en el qual hi ha una gran representativitat dels pacients més grans, que són els que estem veient al dia a dia. Però sí que, si anem a les guies últimes, sí que per primera vegada hi ha un apartat de telemonitorització amb un classe d'evidència 2B, nivell B, tant per les no invasives com les invasives, i això és en base que tenim 50 anys d'experiència en bons resultats amb aquest metaanàlisi de l'ús de seguiment estructurat telefònic i telemonitorització a favor de la telemedicina. No obstant, encara tenim resistències per part dels pacients, barreres ètiques, barreres legals, que ens impedeixen tirar endavant. Per tant, vaig a presentar-vos unes quantes experiències en base a unes certes preguntes que moltes vegades ens fem o els professionals o pacients es plantegen i com a barreres per implementar eines d'e-health. Primer és que afegir l'e-health, amb tot el que jo tinc, afegir l'e-health no em millora els resultats clínics. I sabem que sí, com us he presentat, hi ha estudis que ens diuen que sí, però nosaltres aquí vam fer un estudi, un subanàlisi, un anàlisi post-hoc de l'assaig clínic ICOR, que és un assaig clínic que es va publicar aquí a l'Hospital del Mar de Barcelona, al qual vam veure si també era útil per pacients amb fracció d'ejecció lleugerament reduïda i preservada, que és el que veiem, i també aportava beneficis. I també ens aporta major índex de titulació de fàrmacs, per tant, no només em redueix events clínics, sinó que també em serveix per titular els fàrmacs. El segon és que els meus pacients no són capaços ni volen utilitzar solucions d'e-health. Òbviament, tenim pacients que no seran, per si sols, no seran capaços. Altres potser sí, si els hi adaptem. I altres, òbviament, el paper del cuidador jugarà un paper primordial. I això ho vam fer mirant un tema que és un concepte de l'e-health literacy, que és la capacitat que jo tinc, una persona té, d'interactuar amb un ambient basat en e-health, en base a aquestes 6 dimensions. Nosaltres vam fer un mateix subanàlisi del mateix assaig clínic, aquest treball recentment l'hem pogut publicar i vam agafar els pacients del tot randomitzats a l'estudi en base a la traditional literacy, bàsicament el seu nivell d'estudis, i la computer literacy, que era la seva habilitat prèvia en l'ús tecnològic. I vam veure que, independentment d'això, els pacients amb telemedicina anaven millor que aquells pacients amb seguiment convencional. Per tant, independentment de l'habilitat que tingui, independentment del nivell d'estudis que tingui, anar amb seguiment de telemedicina m'aporta un benefici superior al seguiment convencional. La tercera és que els pacients que ingressen a l'hospitals no són els d'assajos clínics, no ens representen el món real, com hem dit abans, perquè l'e-health no és la solució per a ells. I amb això vam fer un tercer treball, que era, bàsicament, vam intentar dividir o clusterificar els pacients que teníem al mateix assaig clínic en base a 8 dimensions relacionades amb la vulnerabilitat, amb la comorbilitat, cognició, un estat afectiu emocional, funcional, autocura, qualitat de vida, a nivell d'estudis i sociofamiliar. Amb això vam tenir 5 clústers, en el qual el clúster 1 eren aquells pacients que tenien menor nivell d'autocura, clúster 2 tenien molt bon nivell educatiu, clúster 3 era el sistema de referència, que era el més equilibrat, clúster 4 major dependència i clúster 5 menor nivell de cognició o efectivitat. Amb tot això vam veure que, tot i que hi havia uns perfils inherents de major vulnerabilitat en major nombre d'events clínics, el fet d'afegir la telemedicina anava bé per tots aquests clústers. Per tant, les solucions d'e-health eren útils independentment de l'estatus basal en relació a un perfil de major o menor vulnerabilitat. El quart és que l'e-health no és cost efectiva, i això ja ho vam veure al primer assaig clínic, vam veure que era cost efectiva amb tots els costos d'hospitalització totals, etc., a excepció, òbviament, d'activitat ambulatòria. Per això deia al principi que un sistema ha d'estar preparat per coses i una d'aquestes és això, i també ho vam fer amb aquest treball dels perfils de fragilitat, dels clústers. Vam veure per cada clúster també el fet d'estar en telemedicina era cost efectiu. I per últim, sempre moltes vegades diuen això és el que fem
en el nostre territori. Això no podem replicar, és el que estem treballant amb aquest assaig clínic, que de fet ja hem acabat reclutament, ja estem ara en fase de seguiment i esperem cap al 2023 poder analitzar dades i poder aportar resultats, que és un assaig clínic en el qual pacients en fase vulnerable, pacients en període de precost alta, després d'un ingrés per descompensació, els seguim remotament, mitjançant eines de mHealth, a través d'una app, enviament de biomesures i símptomes, i seguiment estructurat basat en videoconferència, en el qual, mitjançant un gestor d'alarmes, nosaltres podem interactuar i ajustar precoçment tractament, etc., en base a reduir noves descompensacions i nous ingressos. I això és ja veureu molts requadres, però bàsicament és un resum que les eines d'eHealth, basant-nos en telemonitorització, teleintervenció, són útils sempre integrades dintre d'un sistema, d'un model d'atenció en el qual l'objectiu principal sigui empoderar el pacient, optimitzar el tractament i sobretot reduir descompensacions. I amb això ja acabo, bàsicament que l'eHealth pensem que ha de ser una eina fonamental en el seguiment de la insuficiència cardíaca. L'ús de l'eHealth és factible en pacients amb ICE en el món real, tal com hem anat veient amb subanàlisis que hem tret de l'assaig clínic. Veurem si això ho podem replicar, òbviament, a major població, a major ventall, amb 500 pacients amb tots els estrats de la insuficiència cardíaca. Solucions no invasives d'eHealth poden i haurien de ser claus en el seguiment actual i futur de la insuficiència cardíaca i, com dèiem, una bona eina d'eHealth és òptima si s'encaixa en un procés d'atenció integrat, estructurat, coordinat, ben definit i dirigit a pacients en fase vulnerable. I res, espero que us hagi agradat i moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara, finalment, parlarem dels indicadors de qualitat que per primera vegada hi sortien amb les guies del 2021 i jo li havia demanat a en Josep Martos que fes una crítica d'això, si eren aplicables o no eren aplicables, si pensava que potser hi havia alguns indicadors que des del punt de vista de gent gran amb insuficiència cardíaca no hi estaven contemplats. I bé, Josep, com vulguis. Molt bé, bona tarda, gràcies per convidar-me a parlar. En principi, les guies, i amb això, que atenent als clàssics que estan aquí entre nosaltres, hi ha un creixement progressiu de la prevalença de la insuficiència cardíaca a gent gran del 22% amb més grans de 80 anys. Nosaltres als serveis de geriatria tenim gent més onagenària. I les guies de pràctica clínica indiquen els mateixos criteris diagnòstics que la resta de la població, tot i que la clínica pot ser atípica o presentar-se de manera peculiar. Les mateixes tècniques per diagnosticar però amb valors de normalitat que fan que a vegades la interpretació sigui més cautelosa. Abans ho han comentat, el ProBNP, ojo amb les dades perquè no són iguals. Diria que el tractament, per tant, no hauria de diferir, i això és el que recomanen les guies, del que es prescriu a la gent jove. Sí que hem de diferenciar bé, i no en funció de l'edat, si els pacients són amb fracció d'ejecció reduïda o preservada, amb la qual cosa s'han de fer les exploracions complementàries que pertoquen. Sabien, sobretot, que els nostres pacients solen estar més a la banda de la insuficiència cardíaca amb fracció d'ejecció preservada. Quin problema tenim? Com ja s'ha explicat a bastament a les sessions anteriors, el fet que la fracció d'ejecció preservada es dona molt poc marge per iniciar tractaments en pacients que estan especialment fràgils. Tant les guies europees com les americanes parlen de diversos dominis del que serien els indicadors de qualitat. Aquí hem posat 4, n'hi ha més, la nutrició, la detecció de la fragilitat, la mobilitat, però dir fonamentalment això, que tenim que atendre la insuficiència cardíaca en els nostres pacients des d'una estructura organitzada, que treballi de forma protocolitzada, i això és el que demanen i el que recomanen les guies com a indicador de qualitat en l'abordatge de la insuficiència cardíaca. En segon lloc, hem de diagnosticar bé el pacient. I hem de diagnosticar bé el pacient i no diagnosticar-lo i deixar-lo, sinó que, el que s'ha dit abans, la fracció d'ejecció és un procés
dinàmic, de detecció, de veure d'on venim, i això ens permetrà, a mesura que anem avançant en el tractament, veure quin tractament és el més adient. I el tercer domini seria el domini de la farmacologia, que ja hem explicat abans també quins fàrmacs podem fer servir i quins hem de tenir molta cura en fer-los servir. Jo em centraré sobretot en el que crec que és la peça cabdal d'aplicació dels índexs de qualitat, que serien les unitats d'atenció al pacient amb insuficiència cardíaca. Hi ha dos treballs publicats recentment que parlen dels beneficis d'un model assistencial integral, el que es coneixen com les UMIPICs, les unitats de maneig integral del pacient amb insuficiència cardíaca, i que es comparen, en aquest treball es compara amb el que serien pacients del registre RICA, és a dir, pacients que es tracten en un entorn de consulta externa sense més. Aquest equip multidisciplinari, que abans ja ho ha explicat la companya, el que fa és que és un programa integral i protocolitzat, que té un abordatge integral tant de les comorbilitats com de la insuficiència cardíaca, bàsic, que té un seguiment continu de visites presencials, de seguiment, de visites telefòniques i en ocasions de seguiment a domicili. Això ens porta a ensinistrar de forma reglada el tractament i l'autocura tant del pacient com del cuidador, i ens fa que aquestes unitats tinguin que ser permeables i que ens permetin poder accedir-hi a l'atenció quan la visita no és programable, la visita és a raó de descompensació. Per tant, a la vegada ens permet que hi hagi connexió amb altres especialistes com el cardiòleg o el nefròleg. És a dir, sí que penso que és aplicable en aquestes unitats els índexs de qualitat que ens permeten primer assolir un diagnòstic del CERT actualitzat, que ens permeti a la vegada veure quins fàrmacs són els més adients en funció de l'evolució i el seguiment posterior. En aquest estudi que compara veiem que els pacients en UMIPIC, els ingressos del primer mes es comparen amb els que es tracten de forma en una unitat del registre RICA, i veieu que ja hi ha un augment d'ingressos, disminueixen els de l'UMIPIC, el mateix passa a l'any i sobretot el que baixa és la mortalitat. El mateix passa en el número de reingressos, pacients atesos pel sistema UMIPIC o amb consulta externa habitual tenen aquestes dades. La mortalitat s'hi baixa. Per tant, hi ha una reducció de reingressos per insuficiència cardíaca de la ratlla d'un 56%, hi ha una reducció de reingressos els primers 30 dies de l'alta, que és quan més vulnerables som i quan més reingressos hi ha del pacient, i una reducció del 42% de la mortalitat total. Aleshores, aquestes unitats què permeten? No hi ha augment del personal mèdic, però sí d'infermeria, la qual cosa vol dir que ens centrem sobretot en el seguiment del pacient, de forma atenent a la cura. És útil en pacients de població global amb insuficiència cardíaca, independentment de la seva fracció d'ejecció, i tot i que no hi ha un tractament modificador del pronòstic a la insuficiència cardíaca amb fracció d'ejecció preservada, l'atenció de forma integral de les comorbilitats contribueix a la reducció d'episodis d'aquests pacients. Un segon treball parla de la reducció dels ingressos i les visites a urgències en pacients fràgils amb insuficiència cardíaca. I aquí les dades són critèries. Els ingressos en blau són les que s'agafen l'any anterior, d'ingressos totals, i en taronja els ingressos del segon any. Com podeu veure, sí que hi ha una disminució dels ingressos totals, però els ingressos per altres causes, si fa o no fa, es mantenen igual. El que sí que baixa és el nombre d'ingressos per insuficiència cardíaca. I el mateix passa amb les visites a urgències. Les visites per altres causes es mantenen sense diferència i, en canvi, les visites per insuficiència cardíaca també són més reduïdes. I per acabar, podríem dir que aquells pacients que tenen més d'un reingrés baixen molt si estan inscrits en un sistema de valoració i abordatge integral. Per tant, diríem que els indicadors de qualitat del tractament de la insuficiència cardíaca recomanen que siguin portats a terme per un equip multidisciplinari, que els pacients han de ser bastament estudiats i de forma dinàmica amb bona tipificació del seu tipus d'insuficiència cardíaca i el seu grau evolutiu,
I els fàrmacs de tractament recomanen que siguin els mateixos que a la població d'adults joves, tot i que s'obren escletxes de tractament individualitzat a persones grans, sobretot en el cas de les persones que estan afectes d'insuficiència cardíaca amb fracció d'ejecció preservada. He intentat ser el més sintètic possible. Moltes gràcies, Josep. No sé si ara estic mirant a veure la gent que deixo pel xat i fan alguna pregunta o algú de la sala. Bé, doncs llavors em toca a mi fer, no? Preguntes. Aviam, tu, Sergi, en tinc algunes. No, a mi m'encanta molt els projectes en els que estàs ficat, la veritat és que està molt bé. Llavors, preguntes que no són d'això, sinó és una mica de precisió per entendre-ho més bé, no? És a dir, amb els diferents estudis que tu has presentat de les publicacions, no? I has parlat de l'alfabetisme de salut, del health literacy, no? Vull dir, la gent que teníessin dins dels estudis per edats, no? Vull dir, quin grau d'alfabetisme de salut en tenien, no? Vull dir, és a dir, jo ja he vist que sempre va millor, vull dir, això general, vull dir, però era una mica per saber-ho, no?, de respecte, perquè clar, vosaltres això, m'imagino que és la població dels Baix Llobregat, no?, i que és una població que, diguem-ne, que no té res a veure amb els alfabetismes de salut amb l'alfabetisme habitual, perquè hi ha gent que pot tenir una carrera i és un analfabet de salut, no? Vull dir que això passa, no? Vull dir, era per saber, sobre la gent gran, vull dir, em refereixo. Sí, sobre aquest treball en concret, jo parlem d'e-health literacy, però sobretot de dos dominis, perquè nosaltres només, com dius, només teníem dades de nivell d'estudis i teníem dades d'habilitats tecnològiques. En global, el nivell d'estudis tampoc no era per tirar coets, però, òbviament, perquè també la població en la qual està acotat l'estudi també és gent més gran, gent amb una altra... Ens hem de remuntar quan ells podien tenir accés a això, també era una altra època, per tant, unes altres dificultats, un altre context. Això per una banda. Però en base a aquests estudis també els hem d'entendre que no és només el nivell d'estudis inherent, ja pot ser un determinant, com veiem, no en el món de l'e-health, però moltes vegades es parla que, òbviament, una persona que té major deteriorament cognitiu o que té major nivell d'estudis sempre necessitarà el paper d'un cuidador, i el cuidador aquí és on et fa el clic a que això vagi bé. I també moltes vegades es diu, clar, doncs és que això pot estar molt esbiaixat o molt matxejat, queda molt difuminat pel paper que pot tenir un cuidador. I això no és així amb aquests treballs, perquè tenim, nosaltres ja quan es va dissenyar d'entrada, el paper del cuidador queda repartit en les dues branques, perquè els pacients més fràgils per altres característiques que necessitaven cuidador quedaven estratificats de forma òptima perquè tinguéssim la mateixa proporció en cada una de les branques. Per tant, realment, aquest paper que realment aporta, quan hi afegim e-health, realment no veiem que hi hagi diferències, per tant, li dona més valor al que tot el que nosaltres volem mirar. Tema e-health literacy hem de veure més amb l'estudi HERMES, que és l'estudi gran escala. Nosaltres intentarem veure altres determinants de l'escala, altres conceptes, altres dimensions que nosaltres ara no hem pogut analitzar perquè és un anàlisi post-hoc. Jo només podem mirar nivell d'estudis i, òbviament, en base a això, veure si realment això era un determinant. En aquest cas s'ha vist que no, per tant... És una bona troballa. I quin tipus de monitorització hi fèieu?
hi feu? Bàsicament són seguiment com el mateix que fem a l'ERME. És un seguiment molt bàsic de biomesures, per tant, pressió arterial, freqüència cardíaca, pes i un qüestionari de símptomes diari. En base a això hi ha un sistema de gestió d'alarmes. Això pot ser, nosaltres ara ho fem per enviament automàtic a través dels dispositius, però també es pot no ser automàtic sempre quan hi hagi una predisposició de part dels pacients a posar les dades que toquen. Però en base a això i una gestió d'alarmes ja es pot fer el seguiment i tot el seguiment basat en teleconferència, centrant el seguiment presencial a quan ja hi hagi una necessitat en base a les alarmes o per algun altre motiu. I heu tingut pacients que han dit ho deixo? Sí. I quin perfil tenen? De tot, perquè també ens hem trobat, això ho veurem, ja tinc una visió molt esbiaixada, perquè només puc veure la visió i tampoc no centrant-me en el que és, perquè estem en un assaig clínic, jo no puc veure tot el que és el global. En base als que jo he pogut percebre, hi ha de tot. Hi ha gent que realment no té interès, però tampoc tindrà interès si no hi ha e-health, no tindrà interès per cap tipus de seguiment, sigui health o sigui una altra cosa. Hi ha altra gent que realment se li fa molt feixuc i tot i que els hi ensenyes i tot i que els hi adaptes no hi ha possibilitat. Hi ha altra gent que ho podria fer però no vol, i altra gent que no poden. Veurem si realment hi ha molta heterogeneïtat. Potser veiem que hi ha més pèrdues de seguiment en segons quins entorns de nivell de l'Estat, que és a nivell nacional, i podrem veure si realment per territori hi ha algun factor que això ho determina. Podrem veure si també perfils de cognició, perfils de característiques fan que hi hagi més pèrdues. La perspectiva és que hi ha molta heterogeneïtat i és que depèn de la persona que s'adhereixi bàsicament a un tipus de seguiment. I dins de tot aquest volum de gent que teniu, quanta gent és de l'àmbit rural? O majoritàriament són de l'àmbit de ciutats? Perquè realment sembla que això que es veu que és útil, on més útil hi pot ser és àmbits rurals, o quan tu tens un hospital o centres de salut que estan lluny i aquestes persones poden tenir problemes de desplaçament i desplaçaments que poden ser absolutament evitables. Vull dir, amb l'estudi que heu fet, quanta gent és de fora? Jo, per exemple, que ara treballo en un lloc que 2/3 parts de la població viuen a 30, 40, 50, 60 quilòmetres, clar, que es viu a Barcelona es pensa que tot està dins, però quan surts fora això no és així, no? I aquí veus una gran utilitat, no? Hi ha molta gent representada d'aquesta població? No et seré franc, no, perquè els centres que hi ha no tenim. Potser la zona que se li pot assemblar una mica més és alguna zona d'Andalusia i sobretot d'Astúries, que potser a Astúries sí que hi ha molta més distància entre uns hospitals, però, òbviament, si ens centrem en Madrid, Barcelona, València, a la zona de Lleida també pot haver-hi això, però òbviament estic completament d'acord. Quan hi ha més dificultat per accedir a un sistema, eines que et facilitin això, com pot ser la telemonitorització, amb eines molt senzilles a nivell domiciliari, són superútils. I això sí que ho veurem amb un perfil de pacient que vam incloure, que eren pacients que estaven en un seguiment amb el programa DOM, seguiment centrat a domicili. Amb això sí que ho veurem. Són àmbit urbà, però sí que són pacients amb molta dificultat de fet, amb un seguiment centrat en el propi domicili. Per tant, no és el mateix, però veurem que realment la utilitat és aquesta, d'intentar disminuir al màxim la tensió a nivell... Perquè d'estructura entenc que el que necessites és una línia telefònica. Sí. No necessàriament mòbil. No, mòbil. Ha de ser mòbil. Sí, nosaltres ho fem perquè ens sembla que és el més... Com dèiem, és el futur. Òbviament, aquí necessites algú que ho sàpiga fer o que tingui una persona al costat. Digue-li fill, digue-li filla, digue-li cuidador, digue-li cuidadora, digue-li el que sigui.
que et pugui... Molt bé. Ui, què sé. Em pregunten... Perdó. Les alarmes, qui detecta aquestes alarmes? A qui li arriba les alarmes? Arriben a cada un dels centres l'usuari, en aquest cas el seguiment al centre infermeria. És el seguiment que es basa en seguiment centrat en infermeria, que cada dia revisa aquestes alarmes. Revisa aquestes alarmes perquè tenim una franja d'enviament de les biomesures, es revisen aquestes alarmes i és ella la que interactua interactua amb el pacient i en base a això ens contacta amb nosaltres i es decideix quina intervenció, si realment necessiteu algun tipus d'intervenció, però ho fan directament l'equip d'infermeria. Pel xat em pregunten que si l'eHealth és una eina prometedora per fomentar l'adherència al tractament. Sí. L'iHealth, el que deia que bàsicament amb l'iHealth tenim moltes més estratègies educatives. Ja també es parla molt del tema de la gamificació, del gaming, en base a aprendre jugant, entre cometes, jo puc arribar molt més fàcil al pacient, puc inserir-li moltes més idees a nivell i puc fer que al final que rebi més educació i el que deia, empoderar-lo en el control de la malaltia. Clarament és una eina que si la sabem utilitzar en aquest sentit és superútil. ¿Motivos de exclusión? ¿Motivos de exclusión? Por ejemplo, deterioros cognitivos, personas que viven solas, problemáticas sociales, problemas psiquiàtricos... Bàsicament que no tinguessin un entorn adequat, que no poguessin fer un seguiment. Òbviament, si és una persona que ella no ho podrà ni ho voldrà fer i no té ningú per poder fer això, no podia entrar. Independentment, per una persona amb un deterior cognitiu important, si té un cuidador hàbil, no era cap limitant, perquè, com he dit, encara que això ja ho estratifiquem, per tant, el paper del cuidador quedarà balancejat a cada una de les dues branques. Per tant, això no era un limitant. Altres temes d'exclusió eren els habituals a qualsevol assaig clínic, pacients amb programes d'hemodiàlisis, pacients amb estratègies de final de vida, ara no vull deixar res, patologies valvulars que haguessin d'anar a cirurgia i poc més. I, òbviament, que no tinguessin un background, un entorn per poder fer un seguiment. Hem començat una mica més tard, faig una pregunta del xat i acabem i deixem pas a la cloenda. Endavant aquí, jo crec que això és per la doctora Roqueta o pel doctor Martos, o per tu, és igual. Pregunten, com fer per utilitzar les noves opcions farmacològiques amb insuficiència cardíaca sense perdre de vista aspectes geriàtrics com la polifarmàcia, la disfàgia, la desnutrició, per dir alguns, i en la pràctica això s'està adaptant, s'està fent? És a dir, s'estan adaptant els tractaments als diferents problemes geriàtrics? Jo crec que el problema que tenim és que no ens atrevim a fer tractaments. Teníem que ser una miqueta més llançats, no? I probablement no ens atrevim perquè no tenim valorat de forma integral el pacient, amb la qual cosa ve d'un diagnòstic, el diagnòstic, que això és el que demanen les guies, que tornis a, com a indicador de qualitat, que tornes a rediagnosticar si és necessari, que tornes a fer una valoració integral i posar el problema sobre la taula i posar-lo a pla. Jo crec que hi ha llocs que es fa i llocs que no, evidentment, però sí que si no disposes d'un equip multidisciplinari això és molt complicat de fer, perquè llavors et limites a tractar moltes vegades símptomes i signes i vas molt per darrere de la malaltia, no t'avances, no ets proactiu. Difícilment podem fer servir fàrmacs que tenen els seus efectes secundaris sobre pacients que són extremadament fràgils si no sabem quin grau de fragilitat tenen, quina nutrició tenen, quina situació cognitiva tenen, quin entorn social que els permeti fer el seguiment adequat
I llavors això ens limitarà, i els nostres pacients, els més grans i més fràgils, passaran a ser pacients de segona divisió. No sé si hi havia una pregunta per Sí, pel doctor Martos també. Quant temps de seguiment està un pacient inclòs a l'OMIPIC? Quant temps el teniu? En principi són pacients, per lo que parla la literatura, són pacients que estan en el registre de l'atenció. I aquesta atenció, en el nostre cas aquí, és una atenció que s'intenta derivar cap a recursos d'atenció primària amb un seguiment a demanda del metge de capçalera, d'un pacient que ja està conegut. Això és el que podem assumir, no podem assumir tots els pacients amb un seguiment constant, perquè tenim una gradació, ja sabeu, de la insuficiència cardíaca, vull dir que hi ha pacients que estan en diferent fase evolutiva. Aquest seguiment és molt més estret a mesura que la situació funcional, la classificació funcional de la insuficiència cardíaca empitjora. I les visites estan protocolitzades? Vull dir, teniu un estàndard de visita de metge, infermeria, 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 metge, o aneu una mica segons la situació funcional del pacient? Les visites sí que estan estandarditzades perquè hi ha una primera avaluació del que és el personal d'infermeria. I aleshores, vas fent el seguiment en funció de l'evolució. Sí que és cert que hem de ser molt permeables i molt porosos a l'hora que puguin consultar sense que la visita sigui sempre programada. Aquí està la gràcia de la qüestió, com el tema de l'e-health, l'accessibilitat. Sembla que ho deixem aquí, no? I ara ens diran què serà de nosaltres. Us deixo passar a la cloenda, sisplau. Molt bé. Bona tarda, bon vespre a tots. Soc Emilio Sacanella, soc el president de la Societat Catalana de Medicina Interna, que també hem col·laborat en l'organització d'aquesta jornada. I després de dues taules fantàstiques que han tractat diferents aspectes del tractament i seguiment de la insuficiència cardíaca, arribem a la darrera ponència, que també serà fantàstica, i que aquí ens obre aquestes perspectives de futur i que ens parlarà de les expectatives de futur de tractament de dispositius, algun futur que en algunes coses ja és present i que per parlar d'aquest tema no tindrem millor convidat que el que tenim, que és el doctor Nicolás Manito, segurament molt conegut per vosaltres, la majoria de vosaltres, és cardiòleg, ell treballa a l'Hospital de Bellvitge i és el cap de la unitat d'insuficiència cardíaca avançada i de trasplantament cardíac i és autor de més de 130 originals en el tema aquest de la insuficiència cardíaca i és un expert en la insuficiència cardíaca aguda com crònica. Per tant, és una persona que és de molt interès d'escoltar i em sap greu per les persones que no han pogut quedar-se fins al final de la jornada perquè jo crec que serà una xerrada molt interessant. Jo crec que arribarem al consens que probablement aquests dispositius, aquests tractaments, segurament no sempre amb el tipus de malalts que tenim, cardiogeriàtrics, sempre més és el millor i que segurament serà qüestió d'individualitzar i jo crec que aquest és un dels reptes de la geriatria, dels internistes i dels cardiòlegs de posar-se d'acord realment quin malalt es pot beneficiar d'aquest tipus de situacions. Doctor Manito, Moltes gràcies, doctor Sacanella. Gràcies al Domingo també, que m'havia invitat a aquesta reunió de cardiogeriatria de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia i jo estic aquí també com a past president de la Catalana de Cardiologia. Anem a veure, d'intentar, és l'última i jo crec que la meva idea és donar una visió de que efectivament hi ha futur a la cardiogeriatria i us ho diu un cardiòleg. I jo no tinc cap conflicte d'interès per aquesta xerrada. Sí que tinc un conflicte d'interès i és que soc company i amic del doctor Chivita i del doctor Formiga, que són geriatres i internistes del meu hospital. I el primer consell que jo us dono és que si voleu establir una via clínica, un procés assistencial, no es tracta de fer coses massa complicades. El primer és rodejar-se de persones, de companys
els quals respecteu, valoreu i, sobretot, voleu fer un camí amb ells. I això és una via clínica. I, a més, això ho diu el responsable de vies clíniques del Departament de Salut. La clau d'una via clínica és que hi hagi un coneixement i un bon enteniment entre els professionals que participen. Per tant, primer concepte, la cardiogeriatria té futur sempre i quan tinguem bons equips. I Bellvitge ja fa molts anys que té bons equips i per alguna cosa és líder en el camp de la insuficiència cardíaca i ha fet que altres projectes hagin d'aterrat a Bellvitge gràcies precisament a tota aquesta feina que han fet, especialment també en la geriatria, el doctor Chivite i el doctor Formiga. Primer missatge des del punt de vista de futur. Efectivament, això ho sabeu tots perfectament, que 1 de cada 3 de persones que viuran al nostre medi en l'any 2050 tindran més de 65 anys. Tindreu molta feina. I a Catalunya també. Les expectatives és que si tenim 11 milions d'habitants tindrem probablement més d'1,5 milió de persones amb més de 75 anys. Per tant, feina per la cardiogeriatria. I el més interessant de tot és que, si us fixeu, amb això l'expectativa és la projecció dels síndromes coronaris aguts pel 2050 i augmenten espectacularment amb la gent gran, sobretot amb la gent gran, i especialment amb les dones. I direu, tenim molta feina amb el síndrome coronari agut, tindrem molta feina també amb la insuficiència cardíaca que va augmentant de forma també, com veieu, bastant exponencial també els costos. Però fixeu-vos el que està passant. En els últims anys la incidència està baixant, la mortalitat cardiovascular està baixant i l'índex de mortalitat està baixant. Per què? Perquè ho estem fent bé. Ho podem fer millor, però ho podem fer bé. I l'altre missatge que teniu que sortir d'aquí és teniu que optimitzar sempre els vostres pacients. Teniu que controlar els seus factors de risc. Però sobretot teniu aquesta visió de que si reduïm la mortalitat, reduïm la incidència, evidentment tindrem menys patologia. El problema és que, com augmenta l'expectativa d'edat, tindrem molts pacients. Relativament joves, perquè seran vells macos, però tindrem molta feina. Per tant, la tormenta perfecta està per venir i, si us fixeu, el barco va cap a la malaltia cardiovascular. I els geriatres tindran que fer molta feina per evitar que el barco se'n vagi en orris. Jo voldria desenvolupar el 6 on, és a dir, què teniu que fer els cardiogeriatres i els geriatres per tenir una mica de futur. Jo crec que s'ha de sensibilitzar, sensibilització, s'ha de formar, formació, s'ha de protocolitzar, la protocolització, la investigació o d'organització i visió. Sensibilització. Aquí tenim el problema. I m'agrada molt perquè això és un incunable de l'any 84, fixeu-vos que és una fotocòpia, no està a l'original, en el qual un internista i un geriatre diuen el problema d'entrada són els internistes, perquè ens han donat poca visibilitat als geriatres. Any 84. I llavors diuen, bueno, però al final de l'article diuen, sí, però la geriatria té que estar dintre la medicina interna. Però ja ho diuen, hi ha poca publicitat, hi ha poca sensibilitat a la població de la importància de la geriatria. I el primer és dir, escolta, el pacient geriàtric, des del punt de vista cardiològic, és un pacient diferent. Tot això són trets diferencials a nivell cardiològic dels pacients geriàtrics. Fisiopatologia cardiovascular de l'envelliment, i això significa abordatge clínic i tractament específics. I això ho ha de fer el geriatre. També, com veureu, ho ha de fer el cardiòleg. Per tant, si volem sensibilitzar, tenim que dir hi ha patologia específica cardiovascular en el pacient geriàtric. I, a més, teniu que dir és que el geriatre té més feina que un cardiòleg o que un internista. Per què? Perquè el geriatre no solament aborda la part mèdica, no solament aborda la part de la indicació d'un dispositiu o una cirurgia, sinó que aborda la part física del pacient, la fragilitat, la discapacitat, etc. i, sobretot,
les emocions, que són molt importants, els aspectes espirituals i, com no, aspectes socials i econòmics. I la cosa no va solament d'aquí, sinó que van de problemes d'infermeria, dentista, teràpia ocupacional, servei social, audiometria, etc. La feina del geriatre és immensa i això no es visualitza. Per tant, hem de fer cada vegada més missatges de visualització. A mi m'agrada molt que el doctor Formiga i un cardiòleg de l'hospital, el doctor Ariza, hagin dit bueno, la cardiogeriatria és fundamental pel cardiòleg, però és vital per al geriatre. I, per tant, tenim que dir, escolta, som els millors. I són els millors per moltes raons. Aquí n'hi ha 13 raons, no les llegiré totes, però és evident que el malalt geriàtric té una especificitat important, però sobretot, diré tòpics, evidentment, la insuficiència cardíaca és clau en aquests pacients, la fibrilació auricular és clau també, i les elevades comorbilitats. Però sobretot, com s'ha dit abans, tenim un problema de visualització dels malalts geriàtrics, com veureu, a les guies de pràctica clínica, els consensos, etc. M'agrada molt que en aquest article es diu tenim que tenir un enfoque cardiogeriàtric de les patologies cardiovasculars. Evident, tenim que tenir aquest enfoc. I tenim, evidentment, punts de millora amb la cardiologia. Per exemple, la insuficiència cardíaca, abordar la fragilitat, la funció física i el nivell cognitiu, que és important. A la cardiopatia isquèmica, parlar de què fem amb els pacients nonagenaris des del punt de vista del que és l'implant d'un stent o, probablement, plantejar-se fins i tot cirurgia de bypass ortocoronari. Recordar sempre el risc que tenen la gent gran del doble antiagregant. Amb el tema de l'estenosi aòrtica, claríssimament, és un camp geriàtric i els cardiòlegs tenen que agrair molt la part que la geriatria ha fet per entendre la patologia i sobretot per entendre aquestes escales de fragilitat que ara comentarem. La fibrilació auricular, importantíssima també des del punt de vista d'aquest enfoc cardiogeriàtric, perquè a dia d'avui es poden fer moltes coses pels pacients amb fibrilació auricular, entre elles les ablacions. I probablement hem de valorar aquest risc-benefici des del punt de vista de la despesa en dispositius respecte al que és un pacient geriàtric. I la valoració interdisciplinar. L'oncogeriatria és un exemple d'això. En tot tenim que tenir una valoració multidisciplinar i que jo crec que és important. I finalment, com veureu, les cures al final de la vida. És molt important valorar què fem amb la gent gran quan estan en fàrmacs, quan estan en dispositius i quan plantegem probablement la retirada d'això. A mi m'agrada molt aquesta diapositiva del doctor Formiga perquè en el fons ens orienta els cardiòlegs per visualitzar aquest problema. Perquè per nosaltres la fragilitat a vegades l'enteníem com el tot i probablement la fragilitat és el més important. Evidentment, és un síndrome clínic en el qual evidentment el pacient no té aquesta resposta a l'estrès. Però no és el mateix parlar de fragilitat que parlar de discapacitat o parlar de comorbilitats, que és el que parlen molt els cardiòlegs. Parlem de moltes comorbilitats, però no parlem realment de fragilitat. Hi ha pacients que sí que tenen els tres, però evidentment cadascuna d'elles limita i molt el que és l'abordatge cardiològic. En el cas de l'estenosi aòrtica és el cas paradigmàtic on la cardiogeriatria ha ajudat a la presa de decisions. Sabeu que en aquests moments les TAVIs s'estan implantant al meu hospital més de 150 TAVIs per any i van camí de les 200. Probablement això s'ha fet gràcies a la bona valoració de les escales de fragilitat. En aquests moments la millor escala és l'Essential Flight Tilt Tolset, en el qual ja sabeu que el que es valora és la capacitat d'aixecar-se un pacient d'una cadira, el fet de presentar o no deteriorament cognitiu, el nivell d'hemoglobina o el nivell de l'albúmina sèrica. Aquesta escala s'ha permès realment tenir una predicció de la mortalitat als 30 dies i a un any, i això és la base de la selecció, un equip multidisciplinar que valoren el risc d'una TAVI i gràcies a aquestes escales podem dir que la TAVI és un èxit a dia d'avui a Catalunya. Per tant, els geriatres han ensenyat molt als cardiòlegs i els necessitem també. I també és important perquè a mi m'agrada molt aquesta visió de prevenció terciària amb la gent gran, on el que tenim que buscar
ja no és probablement el prolongar la vida solament, sinó és pensar que el que volem és aquesta millora de la qualitat de vida i tot va amb la valoració de la fragilitat en la qual els cardiòlegs també tenim que aprendre molt dels geriatres. 2 punts importants. Com a cardiòlegs i com a geriatres tenim que saber, en un moment determinat, el poder desprescriure fàrmacs, dispositius, i això va molt en relació amb els DAIs. Aquesta guia del 2017 ho diu molt clar. La gent al final de la vida, i aquí tenim molts pacients geriàtrics, s'ha de decidir desconnectar els DAIs, perquè, evidentment, alteren la vida del pacient i alteren la vida de la família. I és més, quan s'implanta un DAI, s'ha d'informar el pacient que aquest DAI pot ser desconnectat. Per tant, tenim realment molta feina a fer. Des del punt de vista de la formació, què hi ha de diferent entre un geriatre i un internista? Molts de vosaltres sou internistes i geriatres, però si anem amb aquest article que a mi m'agrada molt, diu el geriatre es diferencia de l'internista perquè realment el control del pacient des del punt de vista de la seva patologia és diferent a la que porta l'internista. Per tant, aquesta visió de la cura del pacient és diferent, és un pacient que té múltiples malalties. La investigació des del punt de vista de la pròpia patologia és molt diferent. Com diuen, els geriatres van des de la sarcopènia, la fragilitat, l'Alzheimer, la depressió, la continència urinària. Moltes d'aquestes patologies no estan d'interès, moltes vegades, pels internistes. O la pròpia administració. Als Estats Units, la majoria de les persones que dirigeixen geriàtrics són geriatres. I fins i tot ho diuen aquí. El problema de la infecció és un exemple que els geriatres són importants perquè probablement poden tenir un balanç millor del que és l'abordatge d'aquesta patologia dintre d'una nursing home o d'una residència. Per tant, està clar que la formació és clau per als geriatres i la cardiogeriatria és una part important. Aquesta és l'estructura de la unitat docent del Vall d'Hebron, al qual, evidentment, la cardiologia, encara que només siguin 3 mesos, però està clar que és una de les potes importants de la formació docent d'aquests futurs geriatres. Però molt interessant. Aquest article també, que m'agrada molt, diu: tindreu tanta feina els geriatres que tindríeu que probablement geriatritzar a la resta d'especialitats. I això està molt bé. Geriatritzar les especialitats significa que els geriatres tenen que formar els cardiòlegs, i això m'agrada molt, i ho diu clarament també en aquest article. Geriatric Cardiology, la visió del fellow, la visió del resident. I ho diu molt clar, els cardiòlegs tenen que incluir de forma inexcusable en la seva formació els coneixements adequats a la patologia relacionada amb l'edat. I et diu clarament, hem d'aprendre a valorar el pacient geriàtric, hem d'aprendre a valorar el problema de la farmacologia del pacient geriàtric, que és molt diferent a lo que és el pacient no geriàtric, i sobretot aprendre, com ho he dit del principi, el concepte de fragilitat, que els cardiòlegs necessiten ho aprendre i molt bé, gràcies a que probablement heu col·laborat. Com veieu, molta feina per davant. En formació és clau, perquè a la vegada també sensibilització que les societats científiques projectin que treballen amb el pacient geriàtric. La Societat Espanyola de Cardiologia té aquest manual del pacient ancià. Té una associació de cardiologia geriàtrica. Fan sessions realment dirigides al pacient geriàtric i sobretot, per exemple, aquesta taller de cardiogeriatria és de la societat xilena, però m'encanta perquè dona una visió de que realment davant d'una patologia cardiovascular tenim que veure l'aspecte geriàtric. Si fem això, donarem la importància a la geriatria en el món de les societats científiques. Punt clau, les guies tenen que parlar sempre del pacient amb edat avançada. Fixeu-vos que a la Societat Espanyola de Cardiologia, a la secció de cardiologia geriàtrica, hi ha un document de consens de com tenim que valorar el pacient amb fragilitat i també hi ha un document de consens de com s'ha de valorar el pacient ancià amb patologia cardiovascular.
Les guies del 2021 d'insuficiència cardíaca ja comencen a centrar la fragilitat, la caquèsia i la sarcopènia. També les guies de fibrilació auricular, la guia d'idècia aguda, un consens en el qual també he participat jo, on hi ha una part també de pacient geriàtric. I important que surtin documents de consens, documents de recomanacions en què es centri el problema com aquesta revisió de fa molt poc, de fa unes setmanes, en el qual és el maneig de la fibrilació auricular en pacient de 75 anys o més. I com veieu, dona pistes de dir, escolta, amb el pacient de més de 75 anys, ojo amb la miodarona, perquè pot tenir més caigudes. Ojo amb la digoxina i el nivell de digoxina. Vigileu els nivells de 1.2. No oblideu mai anticoagular aquests pacients. Millor benefici, perquè si no, aquests pacients realment faran embòlies i a més no tenen tant de risc hemorràgic com pensem i per això estan les escales de risc. Per tant, tenim que centrar en documentos de consens. Tenim que centrar el focus també en el pacient amb insuficiència cardíaca amb les comorbilitats. Fantàstic l'article de Rosano, que quasi són les guies per mi des del punt de vista del que és la titulació de fàrmacs en insuficiència cardíaca, basat en fenotips o en perfil de pacients, molts d'ells basats en el que són, sobretot, comorbilitats, com poden ser la insuficiència renal, com pot ser també aquests pacients que tenen fibrilació auricular o pacients que tenen tensions arterials límits, donant una visió individualitzada. Però el problema on el tenim? Globalment a les guies de l'europea. De 25 guies europees, només 13, al voltant del 50%, tenen capítols dedicats als pacients amb edats avançades. I només 7 donen el concepte de pacient amb edat avançada. Per tant, sí que tenim un problema amb el que són les guies i per tant tenim que avançar. Amb la investigació és important veure com cada vegada més a nivell de la Societat Espanyola de Cardiologia hi ha projectes que van en aquesta línia. Jo crec que és important que es treballi i s'investigui amb el pacient amb edat avançada, que es prestigi la investigació. Si no hi ha investigació, no hi ha evidències, no hi ha visualització. Fixeu-vos que quan parlem de la fragilitat tenim que parlar de moltes coses que desenvolupen la fragilitat que encara no en sabem. Tenim molts problemes, per exemple, de saber com moren les cèl·lules, com hi ha una disfunció mitocondrial, com reparem el DNA, com mesurem la adipositat central, l'obesitat o, moltes vegades, el que és la part metabòlica globalment a nivell del desenvolupament de la grassa parda especialment. Sobretot, tenim que tenir molt clar que hi ha línies d'investigació específiques dintre de la cardiogeriatria enfocades sobretot en conèixer quina és la connexió entre fragilitat i malaltia cardiovascular. I tenim que seguir treballant amb escales de risc, perquè la precisió pronòstica i diagnòstica té que ser molt important i encara que tenim aquesta, que és molt bona, l'Essential Frailty Toolset, que ens ajuda molt als estabis, probablement podem fer-ho millor. I fins i tot, acabaria amb la part d'investigació, això acaba de sortir fa una setmana i a mi m'ha deixat bastant sorprès, també per vosaltres, perquè això va amb la vostra pràctica clínica. I és l'obesitat, la paradoxa de l'obesitat, que també era la insuficiència cardíaca. I això també es veu amb la gent gran. Probablement el fet de tenir un body mass index més aviat, com jo, a prop d'estar una mica de sobrepès, bordejant l'obesitat, té millor pronòstic que l'estar molt prim. I això és per mortalitat total, per mortalitat cardiovascular i per mortalitat també no cardiovascular. Sorpresa, veritat? No, i ve de Xina. Encara amb més motiu, perquè fan unes dietes bastant bones. I és un Lancet, és un Nature Machine. És a dir, que no és cap broma. No és cap broma. Per tant, què hem d'investigar més? Probablement sí. Què podem fer en tema d'organització els cardiòlegs per apoyar la cardiogeriatria? Perquè aquí diu que els cardiòlegs tenim que fer càrrecs d'aquests pacients. Tenim que conèixer els pacients que tindrem els cardiòlegs. I això Sergi Llum ho
ho sap molt bé, perquè veu aquesta multimorbilitat, és a dir, és impressionant el número de comorbilitats que tenen els pacients. Anem cap a 5,4 comorbilitats per pacient en el cas de la insuficiència cardíaca. Per tant, el pacient que tenim és aquest. I això són dades que tenim en les quals he participat jo. Fixeu-vos que a nivell de l'estat espanyol, l'augment increïble dels costos, sobretot amb la insuficiència cardíaca, en aquells pacients que tenen patologia cardiorenal i també la insuficiència cardíaca. Per tant, comorbilitats importants. I fixeu-vos, pacient diabètic en teniu molt. Pensareu, sí, aquests pacients desenvolupen sobretot cardiopatia isquèmica. No és cert. Aquests pacients el que desenvolupen sobretot és malaltia renal, 36,6%, en segon lloc la insuficiència cardíaca i després l'infart agut de miocardi. Per tant, teniu que instaurar teràpies a aquests pacients que siguin protectores de la insuficiència cardíaca i de l'infart renal. Amb això no dic més que el que podia dir, perquè probablement ja us estic dient fàrmacs que probablement estan protegint de la insuficiència cardíaca i la malaltia renal. Per tant, teniu que conèixer això. No pensar només que aneu a protegir l'infart, sinó que teniu que protegir, sobretot amb el pacient diabètic, la insuficiència renal, i això, evidentment, són costos. Vaig acabant. Un altre punt clau d'organitzar-se és que necessitem, evidentment, sobretot unitats d'insuficiència cardíaca que sàpiguen realment controlar els pacients i instaurar el tractament mèdic òptim. Però a dia d'avui, això és del 2022, acaba també de sortir Suècia. Són 27.000 pacients. Fixeu-vos que pacients entre 70 i 79 anys, pacients amb insuficiència cardíaca i fracció d'ejecció reduïda, només el 40% porten 3 fàrmacs. El 60% porten només 2 fàrmacs. Ja no parlo de fer quatriteràpia, que és el que s'ha de fer. Possiblement us preguntaria, quants de vosaltres esteu fent quatriteràpia a pacients de més de 75 anys o de 80? Algú de vosaltres ho està fent? Una persona. Bé, és així. I el missatge és molt clar. La gent gran no té, a dia d'avui, cap contraindicació pels nous fàrmacs. Perquè els nous fàrmacs, això també acaba de sortir i és molt interessant, no s'estan aplicant als pacients que venen. Per tant, els nous fàrmacs realment tenen molta i poden aportar molt pels pacients. Sobretot, el que volem és que aquests fàrmacs tinguin, lògicament, l'impacte que busquem també en la gent que no és gran, però s'ha de saber utilitzar aquests fàrmacs. El problema que tenim és que moltes vegades un mira a veure quina és l'edat mitja de la inclusió dels estudis. Aquests són els nous fàrmacs, sacutil valsartà, SGLT2, hierrocarboximaltosa, tafamidis, vericiguat o mecarbil, que encara no està comercialitzat. A la vida real, amb fracció d'ejecció reduïda, estem parlant d'una mitja d'edat de 78. Com veieu, la gran majoria dels estudis no arriben amb els nous fàrmacs. Per tant, efectivament, tenim un repte, però us ho dic clarament, tenim que instaurar nous fàrmacs. Ja em parlava del que són també els nous dispositius. Nosaltres som líders a nivell de l'Estat implantant aquest tipus de dispositius. Això són cors mecànics que prolonguen la vida a pacients que tenen insuficiència cardíaca avançada, que no són candidats a trasplantament cardíac, i això significa pacients per sobre de 70 anys. I diríeu, no val la pena implantar un cor mecànic en un pacient de 75 anys. Estem equivocats. Els pacients de 75 anys, en verd, abans de l'implant, evidentment estan per terra, no caminen ni menys de 200 metres i una qualitat de vida superpobra. Però fixeu-vos que comparat amb els del 65, pràcticament assoleixen la mateixa capacitat d'exercici i assoleixen la mateixa qualitat de vida. Per tant, probablement, si tenim un pacient que està relativament conservat i pensem que pot tenir una expectativa de vida, és un pacient que li podem implantar un cor mecànic. Per tant, l'edat per se no contraindica o no té que contraindicar un cor mecànic. I l'homenatge també al doctor Chivite, sempre m'ha agradat aquesta diapositiva, perquè abans ho parlaven, la gestió holística és clau amb el pacient geriàtric, les unitats multidisciplinars són claus, el paper de l'infermeria com a un nexe d'unió de tots els especialistes és clau,
i, evidentment, amb la insuficiència cardíaca i amb el pacient amb edat avançada, la valoració dels punts claus, com són la fragilitat, la demència, la depressió, la nutrició i la capacitat funcional és clau, però al voltant hi ha moltes coses importants i, sobretot, és aquesta visió holística que farà que el pacient tingui futur. I acabo amb l'organització. I m'encanta aquest bloc. Dius, we will have a nurse geriatrician in the future. Bueno, el problema és que als Estats Units només hi ha 7.500 geriatres, quan es necessitarien 17.000. Realment hi ha una necessitat important. Però què està passant? Fixeu-vos que fellows o gent que ha volgut fer geriatria en els últims anys va haver un pic i en els últims anys, el 2010, sense aquestes dades, havien baixat. Majoritàriament són metges internistes. I quin és el problema? Als Estats Units, per exemple, que són els pitjors pagats a nivell dels metges. Per tant, poca gent vol fer geriatria. Fins i tot cobren $20.000 menys que els internistes. És el que us deia abans, és un problema de visualització del que és el geriatre. Si el geriatre cobra menys, lògicament és una feina de no tant valor com els cardiòlegs, que guanyen, doncs mira, aquí el geriatre guanya $200.000, els cardiòlegs estan guanyant 500.000. Per tant, és un problema, evidentment, de projecció professional. I fixeu-vos que les expectatives que diuen que un geriatre tenia que portar 700 pacients. Les expectatives als Estats Units tenien que ser al voltant de 33.000 geriatres. Ja no parlo del que passa a Espanya. La telemedicina, diuen, podia ser una solució. Però, bueno, quina és la situació de la geriatria a nivell mundial? Quin és el rei a nivell de tenir el més número important de geriatres? Doncs és United Kingdom, són els anglesos, seguit de França, Estats Units, Itàlia, Germany, Singapur, Japó, Canadà. Jo no sé Espanya realment per 10.000 de població, però jo crec que no arribem a sortir a la foto. Però està clar que si tinguéssim que buscar un objectiu, el que tenim més a prop, evidentment, és França i United Kingdom. Un problema important, també, les pròpies infermeres. Aquest article també és molt interessant i molt recent i diuen les infermeres tampoc volen fer geriatria, al igual que els metges. Per què? Doncs perquè no tenen realment una formació específica en geriatria, perquè realment no els donen una visió que tenen que tenir una projecció d'investigació, que realment no tenen equips multidisciplinaris en els quals treballar en geriatria i sobretot també el que és aquesta visió que no tenen projecció professional dintre de la professió de la geriatria. Per tant, també les infermeres juguen un paper important. I acabo. Perquè aquesta és l'última, era la telemedicina, futur, la visió. Efectivament, la telemedicina és un punt clau, però hem de ser conscients que cada vegada més aquesta telemedicina té que comportar sobretot mitjans de control del pacient amb molts tipus de sensors i en els quals el pacient, evidentment, ha d'interactuar i fer-ho d'una forma, jo crec que combinant-lo també amb la presencialitat. I aquesta és l'última. I m'agrada molt perquè és el futur del que serà l'edat de l'envelliment. El futur de l'envelliment serà el que el pacient vulgui fer i, com diu aquí el Larry, probablement viurà amb els seus amics en comptes de viure en una residència i estaran prenent-se els seus una cerveseta de tant en tant, tots plegats, i tindran una cuina comú i tindran una vida en comú. Això és el futur i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta, algun comentari del públic. Jo sí que tinc, per si algú pregunta, jo tinc un comentari i una pregunta molt breu. El comentari és amistós, però sí que volia una mica subratllar que el paper decimonònic de l'internista decimonònic afortunadament està quedant una mica en un racó, que hi ha moltes generacions d'internistes que el tema de la geriatria, de la valoració geriàtrica i tot això el tenen al dia a dia, afortunadament, com ha de ser. Aquest seria el comentari. I la pregunta seria,
respecte al tema de la desprescripció, que havies posat un metaanàlisi respecte a fàrmacs, però que també has parlat de dispositius com els DAI, no? Heu tingut casos, com ho feu, aquestes circumstàncies tan particulars i que de vegades èticament pot haver conflicte o certa dificultat? Sempre jo crec que el més important és, d'entrada, que el pacient tingui confiança. És a dir, prendre decisions com desprescriure un fàrmac o treure un DAI s'ha de fer realment amb un pacient al qual tu tens un seguiment crònic, el pacient et coneix, té la confiança professional. Per què? Perquè realment és una decisió difícil que has de prendre amb el pacient, amb la família i, evidentment, el cardiòleg. Sí que ho fem en pacients els quals estan en una fase final de la vida, en la qual el que busquem és el confort i probablement hi ha fàrmacs que poden o que limiten el confort, com poden ser fins i tot a vegades fàrmacs que baixen la tensió arterial, deixem potser els diurètics per evitar que el pacient s'ofegui, fàrmacs que ajuden a controlar el dolor, perquè aquests pacients al final de la vida tenen molt de dolor, però sí que està molt clar que s'ha de tenir una visió de desprescriure sobretot fàrmacs quan estan al final de la vida, i això s'ha de fer, i ho fem, i ho accepten les famílies i els pacients. I amb els DAIs fem el mateix. El que fem és, sobretot també, a vegades quan fem prescripció d'un DAI en pacients d'edats avançades, és parlar-ho, igual que diuen les guies, al pacient se li ha de dir, en el cas que nosaltres veiem que vostè va molt malament, probablement aquest DAI no el tornarem, o no li perquè la bateria s'ha esgotat, no canviarem la bateria o senzillament li traurem, i els pacients ho entenen en general i sobretot perquè molts d'ells a vegades que han tingut moltes descargues viuen en pànic, en por a tenir una nova descarga, perquè molts d'aquests pacients quan acaben al final de la vida moren, a part d'insuficiència cardíaca, molts d'ells també tenen moltes descargues apropiades i inapropiades. I tant la família com el pacient ho agraeixen. Per tant, l'experiència que tenim en general és positiva. No són tants pacients, però els que tenim... La meva experiència personal ha sigut bona en aquest sentit. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta a la sala? Doncs tanquem aquesta taula i passem a les conclusions. Seran més agraïments que no conclusions, no? En primer lloc, jo volia agrair als que queden presents aquí i també als que estan online d'haver estat fins al final, també a tota la gent que s'ha connectat i que ha vingut a aquestes segones jornades. En segon lloc, a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, que ens ha ajudat moltíssim, i també a Novartis, que ens ha prestat tot el seu suport, als ponents, i sí que us voldria dir també a les societats científiques, perquè sí que és veritat que el grup hi forma part de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia, però també de la Societat Catalano-Balear de Medicina Interna, com la Societat Catalana de Cardiologia, hi han col·laborat, i de fet molts dels membres que estan a la Catalana de Geriatria també estan a la Catalana de Medicina Interna. I bé, jo espero que puguem fer una tercera jornada de la mateixa manera o en un format diferent del que hem fet aquesta, perquè cada vegada vas aprenent, i properament, segurament en un parell de setmanes, tota la gent que està inscrita rebrà una enquesta, que no és la enquesta típica de satisfacció, però sí que pensem que el fet que s'hagi apuntat tanta gent, això vol dir que hi ha una inquietud sobre el tema de la cardiogeriatria, i sí que voldríem aprofundir una mica més en algunes coses, alguns parers que pugueu tenir. I jo, sense més, ja ens tornarem a trobar, d'aquí un any o abans, perquè a l'èxit aquest inclús tens de plantejar de fer alguna cosa més d'aquí un any, abans. Com que hi ha el Covid, ja està com una grip, que és el que deien, ho farem presencial i híbrid, perquè això és bo. Hi ha gent que no pot venir totalment. I moltes gràcies per la vostra atenció.